Hipermercats Eroski us ofereixen els espais de cuina de Televisió Sant Cugat. Molt benvinguts a Cuina de Prop. Avui ens acompanya el xef Víctor Ramírez. Molt benvingut. Bona tarda. I abans que ens expliquis el que prepararem avui, anem a donar la benvinguda al nostre públic. Molt benvingut a tots i a totes. I entre el nostre públic, com sempre, tenim a la Esther Navarro, de la farmàcia Chapelí. Molt benvinguda. Hola. I també està el Maria Rosàs, de les Bodegues Rosàs. Molt benvingut. Hola. Ara sí, explica'ns què és el que farem avui. Doncs el que hem dit a la promo, doncs farem una coca de pebrots escalivats amb formatge vi i vinagreta de nous. I de fet, per anar a buscar aquests ingredients, avui has tingut un ajudant correcte, molt especial, que ha anat als hipermercats Eroski. Anem a veure com ha estat aquest recorregut. Molt bé. Gràcies, Alba. Aquí tenim l'ingredient principal per la coca que el Víctor ens farà avui. Els pebrots. El pebrot vermell i el pebrot verd. I per fer la base de la coca d'avui, la pasta de full. I per donar-li un gust especial a la coca de pebrots escalivats, una mica de brí. I aquest és el darrer ingredient per la coca d'avui, les de nous. Doncs ara sí, ja podem començar. A veure, explica'ns quin és el primer pas que hem de seguir. El primer pas, el que hem fet nosaltres abans, és escalivar els pebrots. Com tardaven uns 40 minuts en escalivar-los, ja els hem escalivat, els tenim ja peladets i tot. I ara el que anem a fer és agafar la massa d'hojaldre i anem a fer uns motllos que tenim aquí, anem a fer per fer-los, els marquem. Molt bé. Ara li posarem una forquilla com vam fer l'altre dia amb la massa. És senzill, no, de fer aquest, sí, aquest plat? És molt senzill. I és ràpid, a més de senzill, és ràpid. Home, també, o es triga? El que té més complicació són els pebrots, és escalivar-los. I després, és quan tens fet, és muntar-ho. Llavors ara li fem unes punxadetes perquè no se'ns infli. I no sé si a casa ho saben, però bueno, no ens has dit que abans ho hem escalivat, però explica'ns com es fa, perquè potser doncs, algú no ho sap. Sí, és molt fàcil escalivar. Poses en una safata de forn, tipus aquesta que tenim aquí, els poses ben estiradets i els hi tires un rajolinet d'oli. Llavors una mica de sal per sobre i al forn, només amb el ventilador o calor. És a dir, perquè si els fiques amb gratinador se't cremaran, llavors doncs no valdrà molt la pena. Molt bé, doncs tenim una, i això sí, 40 minuts, uns 180-190 graus. Al forn. Exacte. Va, ara ficarem l'altra. Perquè això que prepararem avui, que és aproximadament per unes 8 persones... Sí, he agafat dos bases d'aquestes d'hojaldre per això, per fer més... Més per gent. I les quantitats dels altres ingredients, com ho podem calcular, això? Com a veure, saber, més o menys, a veure, és una mica a ull, ja que pots ficar els pebrots i l'hojaldre com vulguis, més o menys. És a dir, si el vols fer molt gran, doncs ficaràs més pebrots. Això podríem agafar per fer-ho per tota la família, si ho vulguem fer en plat, tota la massa, ficar els pebrots ben ficadets, el formatge, gratinar-ho i després ficar l'hojaldre. Ficar el formatge brí. El formatge brí. Exacte, és a dir, ho pots fer de moltes maneres, o inclús, mentre has de tallar-ho amb rodó, pots tallar amb quadrat, o pots fer rectangular. Això de les formes no és més com en cas de vulguin fer-ho, i depèn també si del motllo que tinguin. Exacte. A veure, el més còmode a vegades és... Fer-ho rodó. Exacte. No? Sí. I bé, tens sempre un got o tens una tassa. Molt bé. I utilitzarem el formatge aquest brí. Jo no sé si a la gent li agrada aquest formatge. Us agrada el brí? A mi és el que m'agrada més d'aquest plat. El que t'agrada més? Sí. Perquè els pebrots i... No m'acaben d'anar molt. No t'acaben d'anar molt. Però el formatge sí. I per aquí també agrada el brí? Sí, sí, sí. És un formatge de vaca que està... no és gaire fort. A vegades una mica massa salat, però sí, sí, està molt agrada. Bon. Sí. Per aquí també agrada aquest tipus de formatge? Sí, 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 tant, sí? Molt, sí. Sí? Sí, en general sí. A veure, per què t'has de cantó?
El formatge, sí, és que a mi no m'agrada gaire els formatges, però... No t'agraden gaire els formatges, no, no, però hi ha algun en especial que t'agradi? Doncs pues m'agrada el fred, perquè és una mica més que no és tan fort. Com, per exemple, a veure, el camembert, més o menys, que no és tan fort com el cabral, com el bri. Pot ser, o podries fer servir també, si vols, una mica de formatge ratllat, també podries fer també, servir. Ah, també, sí, també. O el formatge de cabra, o, a veure, formatges frescos, no, perquè no quedaria. O un maó, que també és bastant... No, el maó ja m'agrada. Doncs pues el maó també. Sí, perquè és, està exacte, així, és fluixet i llavors també es fa. A veure, sempre buscar un formatge que sigui greixós, exacte, perquè llavors es desfagi, sí, però no se't quedi gratinat. Ah, molt bé. És una manera de fer així. Vale, perfecte. I per aquí sí que agrada el... A mi sí, m'agrada molt, perquè és molt cremós, sí, m'agrada. Sí, sí. Per aquí també? També. Sí? M'agrada. També. A mi m'agrada molt tots els formatges. Tots els formatges. Sí. Bé. Doncs mira, ara que tenim la massa, acabem de pelar els dos pebrots que havíem deixat, i res, això ens deixarà uns 5 minutets, 10 minutets al forn, perquè es faci galeta, i sobretot punxar-lo, perquè si no els punxes se t'inflen i llavors pues, queden malament. Sí, perquè la manera de saber-ho no és més, no és tant el temps, no, que els hem de deixar, perquè exacte, també depèn del forn, de que cadascú bueno, tingui a casa seva, no? Hem d'anar a veure, els forns de casa tots més o menys van igual, un pot ser més calent, però uns 180-190 graus... Però millor anar controlant, això no? Sempre, també? Això sempre, sempre és recomanable anar-ho controlant, perquè mai se sap. I si tens algun despertador, algun rellotge, posar-t'ho. Algun temporitzador d'aquests, no? Que ja, correcte, si no ens oblidem. Sí, quan hi ha a vegades a casa meva que se li cremen les coses del forn... Tota utilitzeu, no? Hi haurà un temporitzador a casa vostra perquè no... Exacte, sota és ma germana. Passi. Fa pastissos, se li cremen. Ai, com se m'han cremat? Dic, mira. A tu també et passa això, no? No, a mi no. Però no. Sí, no, malament, eh? Home, potser al principi se'm cremava alguna però bueno, era per... És inexperiència, no? Però tu no necessites, no, temporitzador? Normalment no. A veure, si estic a casa, potser sí que me'l poso perquè em poso a mirar la tele. Llavors, pues... Les distraccions. Exacte. Molt bé. Pues això ja ho tenim quasi. I ara, una vegada que ja tinguem això preparat, sí, el forn, quin és el següent pas? El següent pas, muntar-les. Muntar-les les coques. I llavors farem la... posarem el bri i el posarem a gratinar. I llavors, mentre estiguem gratinant amb les coques i calentant una mica els pebrots, pues, farem la vinagreta. Anem a parlar amb la nostra dietista, que després a la secció que tenim de dietètica ens parlaràs més profundament d'aquest plat, però així, a trets generals, què ens diries del que avui estem preparant? Del plat d'avui, de la recepta? És equilibrat, no és equilibrat? Sí, sí, és molt, molt equilibrada. És una recepta més bastant lleugera, perquè és a base de verdura, de nous i una mica de formatge, espero. Però en principi sí que és un plat que complet. Reuneix tots els hidrats, la proteïna... Té de tot, porta sí, de tot. Regalé. De tot, però a més amb les proporcions adequades. Per tant, no és un plat que ens hagi d'engreixar, ni és un plat que ens hagi de costar pair, i ja dic, bastant lleuger i a més menys energètic, no? I en quant a nivells de colesterol també és equilibrat i és correcte o...? Sí, serà molt correcte per les anous, per, el que passa que, clar, el formatge i si la pasta de full, com parlàvem abans, no? Si l'hem comprat i no hem vigilat la quantitat de greixos saturats que porta, llavors sí que el colesterol no ens ajudarà gaire, no? Una part les anous ens ajuden, però les anous, però... Hem de vigilar, no? Sí. Llavors quan ho anem a comprar hem de vigilar, a veure quin... Sempre, les etiquetes, llegir les etiquetes és molt important. A més, és, per la legislació ens ajuda amb això i hem de intentar, sobretot comparar. Si tenim dos pastes de full, doncs mirar quina és si podria ser la més interessant a nivell greixos saturats. Molt bé, doncs gràcies, Esther. Doncs bueno, ja escoltant això de l'Esther, anem a fer la vinagreta, anem a avançar una miqueta. Sí. Llavors agafarem els nous, els podem ficar sencers o els hi podem fer uns tallets. També ho podem fer, si voleu, amb el minipímer. També es pot tirar tot a dintre i triturar amb el minipímer. És a dir, que és més fàcil i més ràpid de amb fer el amb el minipímer, no? Exacte. Té menys feina. Però bueno, això és si tens temps a casa... A veure, pensa que amb el minipímer el que fa és trencar. D'aquesta manera tens una mica més de trossets. És a dir, es nota més a la nou, amb el plat. I per fer la vinagreta utilitzarem aquestes nous. Correcte. Les I què més farem? Utilitzem oli d'oliva verge, utilitzem vinagre, tant balsàmic com de Mòdena. És a dir, el balsàmic ens donarà un toquet dolcet. Els dos utilitzarem? Sí, utilitzo sempre els dos per fer les vinagretes.
Però mateixa quantitat o el balsàmic hi posarem més? No, el balsàmic li tiro... No, el de Mòdena, aquest, sí? Aquest, li tiro molt menys que aquest. Molt menys. Sí. Doncs ara li tirem un bon rajolinet. Jo sempre tiro, doncs, si poso un litre d'oli, jo posaria doncs, un quart del que és el litre de vinagre. És a dir, sempre una quarta part del que posis d'oli en vinagre. Sí, bé, però això també es fa una mica... A ull, sí. A veure, si t'agrada un poc vinagre, doncs posa menys vinagre, no? Molt bé, una miqueta més... Perfecte. Ara li tirem un rajolinet de vinagre. Com ho estan veient per aquí? Fàcil? Sí. Sí? Alguna vegada han preparat aquest plat a casa o no? Jo no, però escalivada fa moltes vegades perquè m'agrada molt. Agrada molt? Sí, sí, sí. I per aquí alguna vegada ho han preparat a casa aquestes coques? No, no l'he preparat mai, però m'agrada molt menjar-ho. I de moment, no? Sembla que sigui sí, bastant sí, fàcil. Sí, però no he fet mai això d'escalivar, no l'he fet mai. Ai. No. Jo tampoc, però penso que ho faré perquè és superfàcil i no sé, per una nit que venen els amics i tal, doncs quedes superbé. Sí. Mai l'he fet, però té molt una pinta i és molt fàcil. I no l'has fet mai, però l'has tastat alguna vegada o no? Aquesta... Home, que sí, tastat sí. Sí, sempre. I això ja no, però tastat sí. Molt bé, veus? Ara posarem res, una miqueta. I a veure, ens fixem a veure quina quantitat res, és un res, una miqueta. Llavors agafem... Perquè hi han fet alguna cara, no sé si és que no els agrada molt el vinagre. Que ha posat bastant, eh? Ha posat bastant, no? Sí, sí, sí. Bueno, però després el gust. Exacte. Ara agafem... Perquè si està molt fort, que li pot añadir una miqueta d'oli més. Més oli, exacte. Ja me l'he pensat. Sí, això sempre és a gust. Llavors agafes... A veure, és una miqueta per sobre el plat, no és... No és banyar-lo, és a dir, donar-li una... Després tampoc afegirem molta... Exacte. Llavors amb la forquilla o amb unes varelles, tirar-li fins a emulsionar l'oli. Veus? I queda així una mica emulsionadet. Perfecte. Això ja ho tenim. I ara anem a veure com tenim la coca del forn. Jo crec que sí. Preparades. Jo crec que sí que estan. A veure... Sí, ja estan. Sí, ja les tenim les dues? Sí. No, una miqueta més. Potser l'altra que l'hem posat abans... No, una miqueta més, res, dos minutets. Doncs mentre esperem, anem a parlar amb el Maria Rosàs i a veure quin és el vi que ens recomana per acompanyar aquesta coca. Bé, Maria, per acompanyar aquesta coca avui ens has portat un vi negre, no? Explica'ns quin és aquest vi que has triat. Mira, com que he vist que hi ha tant de pebrot, llavors he optat per... Bueno, hi ha dues varietats de raïm que diuen que quan són joves desprenen bastants aromes similars al pebrot. I una és el Cabernet Sauvignon i l'altra és el que és la Merlot. Vale? Llavors he portat un que bueno, és de la bodega 1+1=3, vale? Que bueno, és una bodega relativament jove, fa 10 anys que estan treballant, i la característica, bueno, aquest 1+1=3, una miqueta parla sobre les sinergies, que aquesta bodega en general no és el fet d'un viticultor i una empresa que hi hagi darrere igual a dos, sinó que la suma d'aquestes dues sinergies dona més que dos. O sigui, la sinergia és positiva, no? Bueno, més o menys. Llavors, la característica d'aquest vi és un vi relativament jove, passat per una miqueta de fusta, i llavors és el que et deia, té una miqueta més, té un 55% de Cabernet Sauvignon, que ens donarà aquest torns a pebrot, que crec que lligarà molt bé, sí, perquè pebrot n'hi ha molt al vi. I llavors també, lligant una miqueta, crec que és un plat bastant mediterrani, doncs també hem volgut portar una bodega d'aquí la zona, no? Aquesta també són del Penedès, com us he dit, és molt petita, i fan elaborar molt, molt localment. També fan caves, però, bueno, de fet són més importants en caves que en vins, però el vinagre que fan és aquest i realment, vull dir, crec que està molt ben aconseguit. I a més, vull dir, aquesta joventut també ens ajudarà molt amb el formatge també, el ser vinagre ens anirà molt bé amb el bri, i amb els pebrots, com ja us he comentat. Té un punt més àcid al final, que bueno, també ens ajudarà a donar-li personalitat al vi. Bueno, aquesta acidesa també ve degut a la seva joventut del vi en si, no? I bueno, després el públic mirarà a veure què tal li sembla. Sí, sempre és el que després al final... El maridatge, a veure què tal. El que diu, a veure què tal ha estat. Sí. Bé, doncs gràcies, Maria, i recordem també, no, sí, que a casa us poden trobar a les xarxes socials de Facebook i de Twitter per qualsevol dubte que tinguin, no?, sobre els vins que presentem aquí a Cuina de Prop i el que sigui, també. Sí, i llavors també recordar doncs, que si venen
a casa i davant d'alguns dels vins que apareixen en el programa, doncs també els fem un petit descompte. Això doncs, també és molt important, perquè consum. Ho sàpiguen aquí. Sí, sí. Doncs ja està. Doncs moltes gràcies, Maria. A vosaltres. Fins ara. Gràcies. Doncs ja tenim la pasta de full preparada. Correcte, sí. I ara anem a treure-la, sí. Molt bé. A veure, perfecte, sí, això ja està. Veus? Això ja ho hem fet. Ara amb el motlle ho acabarem de... Ho acabarem de treure, no? Exacte. Molt bé. I ara l'altre. Perfecte. Doncs aquesta ha quedat més maca, aquesta, em sembla, eh? Molt bé. Aquesta ha quedat més torradeta una que l'altra. Sí. Bueno. Ja l'agafem. Una miqueta. Hem d'anar en compte de no cremar-nos. Sí, no? Perquè si no, quan ho fem a casa és millor que ho deixem refredar, no? Abans de... Home, si ho deixeu refredar una miqueta, sí, va bé, va millor. Va començar, perquè si no... Això és treure les parts que sobren. Llavors, amb la mateixa bandeja... A la safata. Així ja ho aprofitem. I ara a veure com ho hem de fer. Comencem per aquí, després ja... Sí, i després ja fem l'altre. Mira, això és molt fàcil. Això agafes, feu una mica de pebrot, podem fer així, i una mica de pebrot verd. Aquesta és la part més senzilla, no? Sí, exacte, és anar muntant. Anar muntant i després posaríem un trosset de... Un trosset de bri per sobre. De bri per sobre. I a l'acabar seria posat el... Veus? A veure, que també ho pots fer amb esbergínia, pots fer tipus una coca descalivada, no? I que nosaltres hem optat més a fer-ho amb dos pebrots. I crec que la combinació de la vinagreta amb els pebrots queda més que amb l'esbergínia i la ceba. Es nota més, no? El contrast potser de sabors. A mi m'agrada més. Sabors. Exacte. Llavors, això ho tenim. Molt. Estàvem veient, Esther, que estaves mirant molt atenta, com el Víctor. Ho està preparant tot. Què estàs pensant? No, simplement estava... Veig que les estructures, bueno, pensava dir que les estructures que tenen com a base els hidrats de carboni, pot ser la pasta de full o les pizzas, són interessantíssimes per això, per fer plats molt fàcils i ràpids i a més interessants a nivell nutritiu, sí. Molt bé, doncs ja ho tenim, no? Doncs això sí. Per aquí? Això ho tenim. Ara hem d'agafar el formatge brí. Amb trossets petitets, no? Com comentava l'Esther, que tampoc ens hem de... Bueno, de passar. A mi m'agrada molt, jo sempre em poso un tros gran de formatge brí. Però si volem fer equilibrat i menjar bé, doncs... Això, aquí sempre hi ha discussions. Entre dietistes i cuiners, aquí no ens portem bé mai. Veus? Un trosset així, no és molt, no, això? Sí, ho veus, el tros que està posant? És gran o...? No, és perfecte. Està bé? Està bé, així? Sí, penso que sí. Va, perfecte. Llavors ens donen l'aprovat, podem continuar fent-lo més gordo. Va, perfecte. Doncs ja els tenim. I ara què? Cap al forn, no? I ara posem-lo al forn amb gratinador. I això és ràpid, no? Dos minutets, depèn del que t'agradi gratinat. A mi m'agrada poc gratinat, llavors ho faig poc. Molt. Doncs mentre ho deixem al forn perquè es gratini, anem a donar pas a la nostra secció de l'ou i no sé si hi ha algú del públic que s'animi a fer aquest ou ferrat. Sí? Estarà molt bé. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Tenim a la Dolors preparada, la valenta, sí, del públic. Ui, mare meva. Doncs agafem l'ou i podem començar. Vale. A casa estàs acostumada a cuinar, no? També t'has animat a fer-ho tu? Sí, sí, I veiem que ho poses en un plat primer? Sí, jo lo fico sempre en un plat primer, saps? Perquè a vegades, segon com estigui l'oli, si lo fa directament te pots cremar, saps? I així hi ha gent que ho fa amb un got, també hem vist, sí, aquí, que ho fan amb un got. També pot ser. I això, luego, és el gust de cada un, eh? Perquè tu a casa els acostumes a fer així o no? No. Jo a casa, com mira, ja no puc creure, eh? Mira, que no puc creure. Ai, mare de Déu. S'ha pegat això d'aquí. Ens ha enganxat. Apropa-li el plat. Ah, sí.
Vale. No. Jo a casa, aquí simplement he fet l'ofrig, jo a casa li fico uns alls, sencer, perquè no se creme, i los treu i luego fallo i ja està al gust. Què fas, primer els alls i després el ou, o tota la vegada ho fas? Poses primer els alls? Jo primer fallo los alls perquè no se creme. I després los trec i pico l'ou i ja està l'oli al gust de l'all. Així li queda, i l'ou té aquest gust d'all. I si te lo vol menjar, després los alls, pues lo fiques al costat i així no se crema. Doncs t'ha quedat molt bé aquest d'aquí. Anem a ensenyar-ho al públic, a veure què et diuen, perquè són ells el que... A veure si donen l'aprovat o no. Per menjar-lo. Després el menjarem, no? Ha quedat molt bé. Sí? I el deixem aquí perquè farem una captura, i no sé si ho saps, però la foto del teu ou ho posarem a la pàgina de Facebook i la gent votarà. I el que tingui més m'agrades, doncs vindrà algun dia amb nosaltres a Cuina de Prop a ensenyar-nos alguna de les seves receptes. Ai, mira, quina gràcia. Sí, molta sort i a veure si ets tu. Vale. Moltes gràcies, Dolors. Gràcies a tu. Olleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres tres establiments dels mercats Torreblanca i Perassant de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. Mentre fèiem la secció de l'ou, ja ho tenim gratinat, no? Correcte, doncs... ja s'ha gratinat. Anem a veure com ha quedat. Doncs, mireu. Aquí tenim. Veus, s'ha desfet el formatget, res, han sigut 2 minutets gratinat. Molt poqueta estona ho hem de deixar. Inclús amb el forn apagat també ho podries posar. I com era gratinat, no hem pogut ficar els dos al mateix, hem ficat en forns diferents. Doncs aquest se'ns ha torrat una mica més. Aquest ha quedat més torradet, sí. Exacte. Però la idea és que quedi... Exacte. Que menys torradet, no? Exacte. Com l'altre. Correcte. Molt bé, doncs aquí tenim. Ara ja podem emplatar. Ara ja l'empletem. Explica'ns a veure com ho podem fer a casa, és senzill, no? També per emplatar-lo, aquesta coca. Mira, farem aquest, que està més torradet. Mira, ho poses al plat. Ara sí, hem de posar la vinagreta que hem fet. Sempre que anem a posar la vinagreta un altre cop, tenim que donar una mica de voltes. Perquè es barregin tots els ingredients que hem utilitzat. Se separa l'oli, se separa de tot. Una mica individualista. I una miqueta. I així ja ho tenim emplatat. I si voleu, la decoració... de nous, així, doncs, i ja està. Repassa'ns ràpidament els ingredients que hem utilitzat per fer aquesta coca. Doncs mira, hem utilitzat la massa de full, hem utilitzat pebrot vermell, el bri, l'oli, el vinagre de Mòdena, el vinagre balsàmic i a nous. Molt bé, doncs ara que ja el tenim emplatat, anem a parlar amb la nostra dietista, l'Esther Navarro, que avui ens parlarà dels fruits secs. Esther, durant el programa ens comentaves que el plat que hem fet avui és molt equilibrat i hem utilitzat, bueno, per tots els ingredients que hem utilitzat. Un d'aquests són els fruits secs, les nous que hem utilitzat, i les nous engreixen, els fruits secs engreixen o no? Hem d'anar en compte? Doncs no. Aquest plat, en principi, jo vull felicitar el Víctor perquè és un plat que m'encanta, com a dietista el recomano, perquè és veritat que té les anous, però pràcticament no hi ha proteïna. Llavors, quan les proteïnes les eliminem, les proteïnes animals, les anous que sí que en porten, moltíssimes, poden substituir aquestes altres proteïnes animals que tenen més greixos que no pas, o més greixos saturats que no pas els fruits secs, en aquest cas. És a dir, és un plat que doncs no és per engreixar, o sigui, és bastant light i lleuger. De fet, són calories... però d'olis essencials omegas, amb la qual cosa el que estem fent és ajudar l'organisme a digerir millor els greixos. Per tant, no ens aporten més, sinó que ens ajuden a eliminar el colesterol. I a més també aquests fruits secs ens donen moltíssima energia, que també és un altre dels factors que també són molt importants menjar-ne. Sí, és un plat que l'estructura, com comentava abans, m'ha agradat molt perquè tenim la base, que són els hidrats, en aquest cas la pasta de full. Tenim les verdures, en proporció també molt adequada, les verdures, i per últim tenim una pinzellada de formatget i després la nou, no? Que és el que fa que substitueix la proteïna, el pes de la proteïna. Molt bé, Esther, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I ara sí, ja tot el nostre públic va tastar a la coca que hem preparat avui, acompanyada del vi que ens ha recomanat el Maria Rosàs. Mm-hmm.
Estem en un dels espais de The Singular Kitchen, Sant Cugat, i el públic ja ha començat a tastar la coca que ens ha preparat avui el Víctor Ramírez, acompanyada del vi que ens han recomanat des de les bodegues Rosàs. Així que anem a preguntar a veure com està anant. Per aquí abans ens comentaves que no t'agradava gaire el formatge. I com està aquesta coca amb el formatge, Abri? No sé si m'ha tocat un tros que no n'hi havia gaire, però està perfecta, està al punt, eh? Bé, i el vi també. El vi també, lliga bé, no? Com deia el Maria, amb els pebrots. Molt bé. I té un olor, m'agrada. I t'has animat a fer l'ou ferrat. Ah, sí. T'ha agradat l'experiència i també d'estar aquí a cuinar de prop? Ah, sí, m'ha agradat. Pensava que m'hi va trobar més d'això, però molt bé, m'ha agradat. I per aquí, què és el que més destacaries de tots els ingredients que hem utilitzat? No sé, és que m'agrada tot, està molt bo. Vull dir, no sé, el pebrot està exquisit, les anous queden perfectes i la vinagreta gairebé no es nota. I després el vi, molt afruitat, és així una mica fort, trobo, però la combinació d'una cosa amb l'altra és perfecta. I per aquí ja no queda res al plat, això boníssima senyal, no? Sí, la veritat és que estava molt bo. Molt lleuger, entrava molt bé i la combinació dels ingredients molt bo. I ha lligat bé amb el vi que ens sí. han recomanat? Sí, tot i que no soc gran aficionada a beure vi, sí que trobo que lliga. Tot molt bo, la veritat és que sí. I per aquí què tal? Com ha estat aquesta experiència de venir a cuinar de prop, poder tastar el que hem cuinat? Podem tornar-hi una altra vegada, si voleu, vull dir, no hi ha cap problema. Nosaltres encantats, home. I tant, està molt ben atesos i vull dir, el menjar molt bo, sí, molt bo. Què és el que més t'ha agradat d'aquests ingredients? Estava fort, estava suau, la vinagreta? Molt suau, vull dir, a més, vull dir, passar molt bé, vull dir, tot perfecte. Sí, sí. Perquè abans us comentaves que el que més t'agradava era el formatge d'aquest plat. Sí, de fet, com pots veure, m'estic acabant el formatge. Però s'ha de dir que la combinació era molt bona, perquè la vinagreta també ha contrarrestat una miqueta i el pebrot no era molt fort, amb el que, mira, encara he pogut fer alguna cosa. No és el meu plat estrella, o sigui, segueixo dient que a mi el brownie em va trencar, però, bueno, ha guanyat números. Bueno, jo crec que estava molt bo. I llavors crec que amb el vi al final també... Sí, és també... el que t'ha de preguntar, si ha lligat bé amb el vi o no. Per mi sí, crec que també més o menys amb la gent que ha anat parlant. Sí, ens ha dit tots que sí, que ha agradat molt. Té un punt àcid al final, però ha agradat, sí. Que és el que ens comentaves abans. Sí, també, clar, pensa que tenim vinagreta. La vinagreta ja de per si és complicada de combinar amb algun vi, perquè ja és viagre, ja és complicat, no? Però bueno, com que n'ha ficat molt poca, també doncs és una miqueta marginal, no?, el tema de la vinagreta. Jo crec que, crec que bé, sí. Encertat, sí. Doncs fins aquí el programa de cuina de prop d'avui. Tothom ha tastat ja la coca que hem preparat avui acompanyada del vi i estan encantats amb el formatge, amb tots els ingredients i a més, com deia l'Ester, ha estat un plat molt equilibrat. Me n'alegro que avui a tots els hagi agradat, tant a l'Ester com al públic i bueno, aquí estem per ajudar a tothom. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Víctor. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres també moltíssimes gràcies i ens veiem en el proper programa de cuina de prop. Després d'un bon àpat, res millor que un bon cafè de la Batza. Hipermercats Eroski us ofereixen els espais de cuina de Televisió Sant Cugat.